La papallona de l'Arboç és una papallona típicament mediterrània, perquè està lligada a un arbust, la cirerera d'Arboç, que viu en aquests ambients. Aquí a Cabrera és un arbust molt abundant, Montcabrer i a la zona de Borrià, que és una planta molt freqüent. Les erugues d'aquesta papallona s'alimenten quasi exclusivament de fulles de cirera d'Arboç. La papallona de l'Arboç és la més gran de totes les que volen a Catalunya. És molt característica perquè té un parell de cues a la part posterior de l'ala. Amb les ales obertes podem veure la part superior d'aquestes, que és de color marró molt fosc, amb una franja taronja a la part posterior. A la part inferior de les ales es barregen diversos colors, el blanc, el negre i el verdós, i li donen un aspecte abstracte que fa que sigui difícil de poder ser detectada pels seus depredadors. La papallona té 2 generacions anualment. Una primera generació és la que surt durant la primavera i una altra que comença a principis d'estiu fins a mitjans de la tardor. La papallona posa un ou sobre les fulles de l'Arboç i a partir d'aquest ou, que fa uns 2 mil·límetres de diàmetre, surt una petita eruga que en principi és de color groc i que té un cap amb 4 banyes que comença a menjar fulles. Aquesta petita eruga va creixent, té 5 estadis, es torna de color verd i pot arribar fins a la mida quasi de la mateixa fulla de l'Arboç. Quan ha arribat al 5è estadi, l'eruga es transforma en crisàlide, que queda penjada d'una branqueta del mateix arbust i passarà 1 o 2 setmanes, a partir de les quals es va generant tota l'estructura de la papallona. Un cop han passat aquests dies, emergeix la papallona. El nom científic d'aquesta papallona és Charaxes jasius i és un grup de papallones d'origen tropical. La papallona adulta s'alimenta principalment de sucs que treu de la fruita madura o dels excrements dels animals. En llocs geogràficament destacats, com pot ser el cim dels turons, els mascles defensen territoris i esperen que passin femelles per poder-se reproduir. Aquest comportament que tenen les papallones s'anomena amb la paraula anglesa hilltopping. Des de fa més de 20 anys, a Catalunya s'està fent un seguiment de les poblacions de papallones. Aquest seguiment es coneix amb el nom de CBMS, que són les inicials en anglès, perquè es fa servir la mateixa metodologia que van iniciar a Anglaterra ja fa més de 40 anys. Actualment hi ha més de 100 estacions a tot Catalunya i han participat més d'un centenar de col·laboradors. S'ha recorregut una distància de més de 50.000 quilòmetres i hi han identificades unes 200 espècies de papallones. Aquest seguiment està coordinat pel Museu de Ciències Naturals de Granollers i té el suport de la Generalitat de Catalunya.